Aquesta setmana han iniciat les obres de rehabilitació i reforma de la residència de gent gran de Sant Hilari Sacalm, un projecte que arrenca la legislatura passada i que ha estat finançat per la Unió Europea amb càrrec als fons Next Generation. Hem treballat de manera molt transversal entre totes les parts implicades: arquitectes, enginyers, gestora Sumar, la constructora, famílies, residents, terapeutes i tota la gent que té cura dels nostres residents, per tal de fer que aquest projecte englobés totes les sensibilitats i millorés la qualitat de vida no només dels qui hi resideixen, sinó també dels qui en tenen cura i també dels qui hi conviuen, com són les seves famílies. Abans de començar les obres, vàrem parlar amb tots els residents, també amb les seves famílies, per tal d'explicar-los en què consistirien les actuacions més importants i quines serien més invasives a l'hora de trencar el dia a dia de la residència. Estem segurs que aquesta rehabilitació serà molt beneficiosa per tots i que ens permetrà seguir oferint un espai de vida de qualitat pels nostres residents perquè s'hi sentin cada vegada més com a casa.